Bon dia, avui us explicaré com expressar obligatorietat en valencià de manera correcta. Aquest és un tema de vegades complicat a causa de la interferència del castellà amb el valencià. Aquesta interferència fa que utilitzem, de vegades, expressions que són correctes en castellà però no en valencià. Aleshores, com expressem l'obligatorietat en valencià de manera correcta? Bé, la manera més senzilla de donar ordres, que és una manera d'expressar obligatorietat, és utilitzant l'imperatiu. L'imperatiu no dona problemes perquè s'utilitza igual en castellà que en valencià. O sigui que sempre que sàpies conjugar els verbs, l'imperatiu no hauria de suposar-te cap problema. Mireu els exemples. Vine ací, calla i estudia, mireu el vídeo. Com veieu, l'imperatiu és molt senzill. Les ordres o recomanacions en oracions negatives es fan utilitzant el present de subjuntiu. Així no utilitzarem mai l'imperatiu. Mireu el primer exemple. No menges productes que continguen molt de sucre. Menges és la segona persona singular del present de subjuntiu. La segona persona singular de l'imperatiu seria menja. Aleshores, si fos una ordre en oració afirmativa, diríem menja productes que continguen molt de sucre. Ja tenim les perífrasis d'obligació. Les perífrasis donen més problemes per interferència amb el castellà, ja que el que he explicat fins ara és igual en castellà que en valencià. Podem dividir les perífrasis en dues categories. La primera d'elles són les perífrasis d'obligació personal, és a dir, són oracions en què coneixem el subjecte. En castellà diem tengo que, normalment, però en valencià tindre que és sempre incorrecte. Vull que us oblideu d'aquesta expressió. La manera més comuna de substituir el castellà tener que és utilitzant el verb haver més la preposició de més l'infinitiu del verb en qüestió. Per exemple, he de quedar-me a casa. En castellà diríem tengo que quedarme en casa, però en valencià no podem dir mai tinc que quedar-me a casa. Una altra manera de substituir el castellà tener que és utilitzant el verb caldre més que més subjuntiu. Caldre és un sinònim de fer falta. En l'exemple cal que deixes de fumar, podríem dir perfectament fa falta que deixes de fumar. També podríem dir has de deixar de fumar. El verb caldre no hauria de donar problemes mai, perquè sempre es conjuga de la mateixa manera. Si l'oració està en present, utilitzarem cal. Si està en passat, calia. Si està en futur, caldrà. I si està en condicional, caldria. El que hem de conjugar és el segon verb de la perífrasi. Com he dit abans, l'error més comú és dir tindre que. Per exemple, tinc que anar-me'n. L'alternativa correcta seria he d'anar-me'n. Una altra alternativa que no seria tan comuna seria dir cal que me'n vaja. D'altra banda, tenim les perífrasis d'obligació impersonal, és a dir, aquelles en què el subjecte d'oració és indeterminat o de caràcter general. L'obligació és per a tothom. Les dues primeres perífrasis donen problemes normalment per interferència amb el castellà. Mireu el primer exemple, s'ha de beure aigua. En castellà diríem hay que beber agua, però en valencià no diríem mai hi ha que beure aigua. La traducció literal hi ha que és sempre incorrecta. Mireu el segon exemple, cal fer els deures. En castellà diríem hay que hacer los deberes, però en valencià no diríem mai hi ha que fer els deures. Com he dit abans, un error molt comú és utilitzar la perífrasi hi ha que per interferència amb el castellà. Per exemple, hi ha que fer això. L'alternativa correcta seria cal fer això o s'ha de fer això. Són expressions sinònimes. Per últim, la perífrasi ser precís no és tampoc correcta en valencià, a no ser que el nostre objectiu siga dir que una cosa és precisa o que té precisió. Això no és el nostre objectiu ara mateix. El problema és que en castellà sí que és correcte dir que és precís fer alguna cosa com a sinònim de és necessari fer alguna cosa. Mireu l'exemple. És precís reciclar tot el que pugues. Aquesta oració sempre serà incorrecta. L'alternativa correcta seria dir és necessari o és menester reciclar tot el que pugues. En resum, podem dir que l'ús de l'imperatiu del subjuntiu no hauria de donar-nos problemes i que l'únic problema que tenim així és l'ús de certes perífrasis.
Sobretot, el que a mi m'interessa és que us oblideu de la perífrasi tindre que i de la perífrasi hi ha que. Elles expressions són correctes en castellà, però no en la nostra llengua.